Mi familia es de otro mundo. Un llibre de Celia Blanco. Hi ha famílies tradicionals que són molt guais. Però no totes les famílies són iguals. Encara que sí que som iguals, de genials i d'importants. Les persones estan plenes de vida. I la vida comporta canvis. Els canvis es fan viure a altres realitats. Nosaltres potser ens identifiquem amb una. Tu potser t'identifiques amb altres. I ells i elles de ben segur que s'identifiquen amb altres que són ben diferents. Per això cal que parlem de totes aquelles que coneguem. I en famílies acompanyades només per la mare. O bé només acompanyades pel pare. D'altres contenen dues mares. O dos pares. A vegades hi ha mares i pares que decideixen adoptar fills i filles. Ui, com són de diferents i de genials totes les famílies. També hi ha famílies multiculturals. Sí, famílies que barregen diferents llenguatges, diferents religions, diferents costums. Hi ha tants tipus de famílies com de persones que dirigeixen formar-les. Només hi ha un món on hi caben totes les famílies. El món és gran, el món és divers. Realment, el món és meravellós.